Una mica per fer alguna reflexió. Compro oro i plata. Compro oro, plata, està plena de públic. Ara no tant, però en alguna època usàvem anuncis de Convergència i Unió, fins i tot, quan eren les eleccions locals. Escoltant tot el que expliquen i escoltant aquests projectes, veus que el que fem llet és molt diferent a aquests projectes en aspectes essencials, crec jo. I a la vegada, potser aquesta diferència tan gran, o sigui, a mi com a persona que fa el cafè amb llet, m'és molt útil escoltar aquestes experiències, que són, si voleu, i ara faré una petita història, una petita introducció a com funcionem, però aquesta diferència tan gran que tenim i que ara explicaré, crec que pot servir per nosaltres aprendre altres maneres de gestionar i de fer la feina informativa i alhora per proposar o per compartir coses que nosaltres hem pogut veure, entre d'altres coses, per ser com som. El Cafè amb Llet va néixer fa 10 anys, en plena bombolla immobiliària, en una zona al sud de la província de Girona. És una zona Blanes, Lloret, és una zona molt diferent a barris com Sants o barris com Gràcia, perquè tot i que sí que hi ha una xarxa social, hi ha un moviment associatiu, no és un moviment prou potent o prou fort o prou unit com per generar una proposta comunicativa potent com podria ser la Directa a Barcelona. No? Llavors, nosaltres vèiem que havia aquesta necessitat, però que la manera de portar-la o la manera que vam veure nosaltres de portar-la a terme era seguint una mica la lògica, no?, de la revista de poble, de la revista gratuïta, és a dir, financiant-se amb publicitat, sent una empresa com qualsevol altra. Ara mateix som jo i la Marta i una noia que ven publicitat. I llavors, així va començar aquest projecte, no? Òbviament, clar, la publicitat és el diable, no? Perquè la publicitat condiciona, la publicitat pot exigir contrapartides. Com nosaltres, que vivim exclusivament de la publicitat, afrontem això? L'única garantia que podem donar als nostres lectors és prometre'ls que nosaltres posarem per davant de la publicitat, l'honestedat, la veracitat i l'interès general. Va, això té limitacions, ens poden creure o no. No tenim cap assemblea oberta, són la Marta i jo que ho decidim verticalment. Una línia vertical, que tot i ser vertical és molt curteta perquè està formada per dues persones, vull dir que tampoc és una verticalitat així molt, però és vertical en el sentit de que ens aixequem al matí i diem el que volem, no? sense gaire assemblea. Curiosament, ara que mirava, no?, aquest aspecte seriós, ells són horitzontals i semblen verticals, i nosaltres som verticals i semblen horitzontals, perquè la Publi no ens dona per maquetadors, per correctors i per vents. Aquí passa una cosa estranya, no? Llavors, però bueno, una mica la qüestió, i crec que és per el que ens han convidat, no?, és aquesta notorietat que últimament ha tingut la nostra revista per un tema molt concret, que és la sanitat, i que va ser un tema que van començar treballant a nivell local. Nosaltres vam veure que als hospitals dels nostres pobles hi havia un problema, el vam tractar des de les nostres planes, i de seguida vam veure que aquest problema no era un problema dels nostres hospitals, sinó que era un problema del sistema, i que com a problema sistèmic afectava no només a la nostra zona, sinó a tot el país. Òbviament no teníem eines per adreçar-nos a la resta del país i vam fer servir YouTube, no? Vam fer un vídeo, vam penjar i a partir d'aquí, doncs, va desenvolupar una sèrie d'esdeveniments per començar la capacitat de posar-nos en contacte, que fins